Tot i que la ONU havia ordenat la descolonització del Sàhara Occidental, l'estat espanyol va abandonar la seva sort la que fins llavors havia estat la província espanyola que feia 53 i va contribuir al repartiment del país entre Marroc i Mauritània que iniciaren una invasió bèl·lica del territori. Des de llavors, la població saharaui viu separada per un mur físic construït pel rei de Marroc que parteix el país de nord a sud. La major part de la població va haver d'escapar i viu en campaments de refugiats al mig del desert d'Algèria. Els que van decidir resistir viuen a l'altra banda del mur, en un estat de repressió i vulneració constant dels drets humans per part del govern i de l'exèrcit marroquí. El 8 de novembre del 2010, més de 20.000 saharauis que viuen al territori no autònom del Sàhara Occidental van organitzar un campament a les afores de l'Aïun per protestar de forma pacífica en contra d'aquesta situació. El campament d'Izimizik va ser dissolt violentament per les forces d'ocupació marroquines i van detenir 25 saharauis responsabilitzar-los de la mort d'alguns d'aquests agents marroquins. El judici d'aquests civils, a qui havien pres declaració sota tortura, va estar efectuat per un tribunal militar i sense garanties per falta de proves, ja que no es van realitzar testos d'ADN ni es va participar cap prova, no es va practicar cap prova forense, ni tan sols les armes en què van ser presumptament assassinats els agents marroquins tenien empremtes digitals dels acusats. Finalment, van condemnar a 9 civils a cadena perpètua, a 4 a 30 anys de presó, a 10 a penes d'entre 20 i 25 anys i per últim a 2 a 2 anys de presó. L'Associació Catalana d'Amics del Poble Saharaui de la Garrotxa som una entitat que duem a terme accions i projectes a través de l'àmbit local, compromès amb la nostra ciutat i amb la lluita del poble saharaui per aconseguir la seva llibertat. Moltes famílies olotines han ajudat a tirar endavant projectes i accions per ajudar aquest poble. I és justament per aquest lligam que manté Olot amb la població saharaui que avui presentem aquesta moció al ple del nostre Ajuntament i els demanem el seu suport en els següents acords. Primer, subscriure el mandat del Parlament Europeu de la 22a sessió del Consell de Drets Humans de Nacions Unides i exigir al Regne del Marroc la llibertat de tots els presos polítics saharauis, inclosos el grup dels 25 presos d'Izimizik, recentment condemnats per un tribunal militar marroquí, així com condemnar la protecció dels drets fonamentals del poble saharaui, destacar la necessitat d'un mecanisme internacional de seguiment en els drets humans del Sàhara Occidental i donar suport a una solució del conflicte basada a l'exercici del dret a l'autodeterminació del poble saharaui com estableixen nombroses resolucions de les Nacions Unides. Segon, enviar el present acord al ministre d'Afers Exteriors, a l'ambaixador del Marroc a Madrid, al cònsol del Marroc a Barcelona, al president del Congrés dels Diputats, al president del Senat, a la presidenta del Parlament de Catalunya, al president del Parlament Europeu i a l'alta representant de la Unió Europea per Afers Exteriors i Política de Seguretat. Per acabar, i en nom de tots els membres de l'associació, de tota la gent compromesa amb aquest poble i de tots els i les saharauis, només ens em queda donar-los les gràcies i esperar la seva resposta. Tinc que dir-li que comparteixo el fons d'aquesta moció i que me solidaritzo amb el poble saharaui i que es respectin els drets humans de les persones que hi viuen, els campaments, però també penso que ni en el ple ni a l'Ajuntament són els llocs adequats ni competents per tractar aquestes qüestions. Per tant, jo m'abstindré. Molt breument, perquè les referències que has fet són més que suficients per veure quina és o tenir una certa vaga idea de les lamentables condicions en què hem deixat el poble saharaui. Si no tinc mal entès, una moció semblant a aquesta es va aprovar per unanimitat al Consell Comarcal de l'Alt Penedès amb els vots d'Esquerra Republicana, de Convergència, del PSC, de la CUP, d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa i del PP. La veritat és que us hem d'agrair això, el que deia, la possibilitat de parlar d'això, però sobretot us agraïm tota la feina que heu estat fent durant tots aquests anys col·laborant per mirar de fer més menys dura, una mica més amable la vida d'aquesta gent, dels refugiats sobretot, que estan al desert. No? La veritat és que estem en un estat que té tots els deutes històrics, tots els deutes històrics amb el poble saharaui i s'hauria de sentir absolutament culpable de la situació que viuen i per tant hauria de ser l'abanderat de reclamar els drets del poble saharaui. Com comenteu,
a més, la situació del Regne del Marroc encara s'està agreujant dia a dia, i és entre tots plegats, també des de l'Ajuntament d'Olot, que hem de reclamar la crítica internacional a aquesta situació, i que qui tingui la possibilitat de fer-ho, que faci el que hagi de fer d'una vegada. De totes maneres, per molt que fem, estem convençuts que només hi ha una sortida, com els catalans, i que també estem convençuts que d'aquí a poc podrem celebrar tant saharauis com catalans la independència dels nostres pobles. Votarem a favor. Sí, d'entrada, i amb el major respecte a qualsevol tipus de reivindicació política, expressar la nostra sorpresa de que una moció d'aquest caire arribi a debat a aquest ple de l'Ajuntament d'Olot. Si es tractés d'una temàtica que constituís un clam popular dels olotins, encara que es tracti d'un problema que no sigui local, ens semblaria bé tractar-la aquí. Com per exemple la moció contra la corrupció política que van presentar al darrer ple i que tots vostès van rebutjar. Això era un clam popular dels olotins i per això la vam presentar. Però en aquest cas pensem que és un gol més que fiquen per l'escaire els impulsors del nou rumb. En qualsevol cas, no és culpa de l'Associació d'Amics del Poble Saharaui, sinó de l'equip de govern d'aquest Ajuntament per aprovar aquest reglament d'ordre municipal. I ja que hi som, doncs l'opinió de Plataforma per Catalunya respecte a la seva reivindicació és donar-los el nostre suport, total suport, malgrat en algunes diferències amb el que ens ha dit avui, no amb el que diu la moció. Amb l'entrada que ha fet avui hi ha coses que no hi estem gaire d'acord, però en la moció hi estem totalment d'acord. Afegir a la seva exposició que la majoria d'aquests presos polítics, els que fan menció, es troben a la presó de CL2 al costat de Rabat, és a dir, a 1.200 quilòmetres de casa dels familiars, que només poden visitar-los cada 2 setmanes i durant 15 minuts. Gràcies a l'activista saharaui Aminatu Haidar i a la seva vaga de fam, vam obrir tots els ulls a les injustícies del sistema penitenciari marroquí i a la situació dels presos polítics de l'antiga província espanyola. A partir de que l'any 1975 Espanya va deixar a la seva sort el poble saharaui en mans de l'invasor marroquí, van començar les tortures a la cèlebre presó d'El Ayawiyun i les morts extrajudicials. Això no els hi passava quan eren espanyols. I tot això, a més, aquests marroquins ho disfressen de tal forma que semblin delictes comuns, per així evitar les inspeccions d'organismes internacionals. Evidentment que la dictadura marroquí no és la mateixa als anomenats anys del plom de Hassan II, però déu-n'hi-do encara. Resumint, no es compleixen els drets humans, som presos polítics de consciència, subscrivim el mandat del Parlament Europeu i donem ple suport al seu dret d'autodeterminació que neix del fet d'haver sigut una colònia espanyola. Va ser Espanya, a l'octubre del 75, la que els hi va concedir aquest dret que el Marroc els hi nega. Per tot això, recolzarem plenament la moció. Gràcies. Que una moció que no estigui relacionada amb la ciutat s'admeti en el ple i es passi a aprovació. I en aquest cas s'ha tingut una consideració especial, perquè si ho haguéssim de fer amb totes, són tantes les injustícies que passen en el món, les desigualtats entre el nord i el sud, atemptats al medi ambient, a la democràcia, els drets humans, són tantes i tantes que no acabaríem mai. Si s'ha admès aquesta moció és pel fet que hi ha una associació com la vostra, l'Associació Catalana d'Amics del Poble Saharaui. Des de fa una vintena d'anys organitzeu l'acolliment de nens durant els mesos d'estiu, i el que sí que s'han creat, després de tants anys i de tants nanos com ens han visitat, jo curiosament vaig organitzar el primer acolliment juntament amb 2 olotins més, i parlo de fa 20 anys, han set centenars els infants que han vingut aquí durant l'estiu, i això ha creat uns vincles sentimentals entre olotins i gent de tot Catalunya, perquè són uns acolliments que es donen a tot Catalunya, ha creat uns vincles sentimentals molt forts entre moltes famílies d'aquí i molts infants i famílies que després han anat a visitar. Soc dels que penso i estic convençut que el patiment sense experiència, sense coneixement, no s'entén, és a dir, no ens podem imaginar
o que representa que una família li tallin la llum o que no pot comprar menjar fins que no coneixes directament en aquella família, i el patiment del poble saharaui, n'has de tenir l'evidència, has de conèixer aquestes famílies, has de conèixer aquests infants per fer-te encàrrec. És en aquest sentit que, a part de donar suport a que haveu pogut presentar aquesta moció, que crec que és del tot oportú, que ho heu fet pels vincles que té amb les famílies d'Olot, per descomptat donarem tot el suport a una moció que al final el que demana senzillament és el dret a l'autodeterminació, aquell referèndum que quan Kofi Annan estava a l'ONU els hi va prometre per l'any 98 i que a través de totes les artimanyes del govern marroquí doncs es va retreçant, i és una nació sense estat, un cas que penso que ens sona a tots i que espero...